i més que explicar les regles de la innovació, les regles de l'emprenedoria o quelcom similar, el que m'agradaria és explicar doncs, una mica la història de la meva vida, les lliçons que he tret, i jo crec que aquestes lliçons són aplicables per un emprenedor, per un funcionari o per un tio que treballi de criador de crancs salvatges al Carib. No? Sí, són una sèrie de reflexions, no? Doncs que, sembla que a mesura doncs, que vaig començar la carrera d'emprenedor, veure, doncs, comprovar doncs, que no sempre lo habitual o lo normal ha de ser lo correcte. Adonar-te en compte que les limitacions per fer una cosa, moltes vegades els límits ens els posa el nostre propi cervell, que són uns límits ficticis, que és el que jo no puc, jo no puc, vull dir que quan realment es pot. Sortir de la zona de confort, que és una cosa que cada cop que nosaltres hem sortit de la zona de confort hem fet un salt qualitatiu a la nostra empresa. El no posar excuses, que també és un mecanisme d'autoprotecció que té l'ésser humà per intentar no fer quelcom que li costa, o per quedar-se confortablement, tranquil. Les excuses jo crec que és un gran enemic de l'evolució del progrés. No? Jo crec que sí, vull dir, sigui una empresa, una administració o en una família. No? Vull dir, són regles, jo crec, més humanes que empresarials.